Bon vespre a tothom i benvinguts a l'acte de lliurament dels Premis Literaris Ciutat de Tarragona 2021. Jo soc en Carles Rabassa i no soc presentador, ni polític, ni actor, sinó que soc poeta. Soc poeta perquè soc una persona que escric. Soc de Palma, visc a Barcelona i m'agrada molt venir de tant en tant a Tarragona. Avui, fer de conductor d'aquest acte em fa molta il·lusió perquè, com que soc poeta, l'any 2016 vaig guanyar el Premi Pini Soler de novel·la amb una novel·la boníssima que es titula Eren ells. Us la recomano perquè realment és molt bona. Com que em va agradar molt de rebre aquest premi i ser aquí, avui em fa molta il·lusió fer de conductor d'aquest acte. Realment, aquell any, quan vaig pujar allà al Teatre Metropol, el premi me'l va donar una persona de l'Ajuntament que ara ja no hi és, que era un senyor que feia una mica de cara de xèrif, però ara és diferent. Us he de dir que el director escènic de l'acte, en Marc Jornet, m'ha demanat de participar en aquest acte, no pas perquè sigui poeta ni perquè hagi guanyat el Pini Soler, sinó perquè soc mallorquí. Això és perquè en aquest acte es commemora la 21a edició del Premi de Traducció Vidal i Alcover, que porta el nom de Jaume Vidal Alcover, poeta mallorquí que durant molts anys va residir aquí a Tarragona. Jaume Vidal Alcover és un poeta que el situam dins la generació dels poetes de postguerra, dels anys 50. Va néixer l'any 1923 a Manacor, una vila del llevant de... Una vila del llevant de l'illa de Mallorca i entre els seus llibres podem destacar obres poètiques com El dolor de cada dia, L'hora verda, sonets a Eurídice, El fill pròdig... Disculpi, senyor Vidal i Alcover, ens permetria fer-li unes preguntes? Sí, però jo no sóc el senyor Alcover, per tant... Senyor Vidal, què em pensa que hi hagi un premi de traducció que porta el seu nom? Home, jo no sóc en Vidal Alcover, però penso que
essent una figura central de les lletres catalanes i pel fet que Jaume Vidal Alcover va emprendre la tasca grandiosa de traduir a la recerca del temps perdut de Proust, em sembla més que pertinent que aquest premi tingui el seu nom. I tant que sí. Senyor Vidal, vostè que va viure a Tarragona, ens podria dir si és més de vermut, Miró, vermut i Zaguirre? Home, a mi em sembla que aquesta pregunta Senyor no Vidal, té ni cap ni peus. Per què va decidir fer un diccionari? No. Aquest diccionari era una branca d'Alcover de Manacor i el que el va fer es deia Antoni Maria Alcover i Sureda, i no Disculpi, Jaume Vidal senyor Alcover. Vidal, però és que ens està posant l'entrevista una mica difícil. Home, és que feu unes preguntes que Déu-n'hi-do. Senyor Vidal, vostè per què és poeta? Perquè sóc poeta. Home, jo sóc poeta perquè la poesia fa que tu puguis expressar una sèrie de coses molt concretes d'una forma molt concreta que representa la sublimació del llenguatge entès com a comunicació humana del dia a dia. A més, jo crec que la poesia el que fa és amplificar l'ètica de les persones. I després, si m'ho demanes així en un pla personal, el que sí que et puc dir és que jo només sé escriure. Si em fessis treballar en un altre ofici o fer una altra cosa, la veritat és que no en sabria, perquè jo només sé escriure i prou. Senyor Vidal, per què va decidir sortir de Mallorca? Home, jo vaig sortir de Mallorca per anar a estudiar dret i preparar oposicions per fer de notari a Madrid, que era una carrera que no m'interessava gens ni una mica, i després vaig anar a Barcelona, i a Barcelona sí que vaig trobar un ambient en què succeïen coses, passaven coses, i vaig sortir d'aquest ambient tan claustrofòbic, franquista, recatòlic de la Mallorca dels anys 50, i jo penso que en certa manera és aquesta idea de molta gent que necessita sortir de la comarca pròpia per anar al centre, que és allà on passen coses. I senyor Vidal, per què va decidir escriure en català? Home, jo vaig començar a escriure en català a Mallorca, als anys 50, perquè nosaltres, amb el nostre grup de poetes, amics, anàvem a les cases dels poetes grans, els que avui dia s'anomenen de l'escola mallorquina, i ells ens van passar el testimoni de la llengua i el testimoni de la poesia. I jo escric en català perquè sóc català. En tot cas, jo, quan vaig venir aquí a Tarragona, vaig intentar passar el testimoni de la llengua i de la poesia als joves amb els quals em vaig relacionar. I per què Tarragona ha estat tan important per vostè? Home, nosaltres ja vivíem en Maria Aurèlia, a Barcelona, i a mi em va sortir una plaça de professor a la universitat aquí a Tarragona. Aleshores van venir i van ser uns anys fantàstics perquè, a part de tota la tasca acadèmica, de tot aquest món a dins de l'aula, vaig tenir relació amb un grup de joves entre els quals hi havia en Magí Sunyer, en Joan Cavaller, Nadil Arquer, i eren gent que tenien ganes de parlar, de llegir, de comentar, i aleshores fèiem tertúlies, fèiem col·loquis, fèiem reunions, llegíem poesia, editàvem poesia, i varen ser uns anys fantàstics. I ens podria dir com és que un poeta com vostè decideix invertir temps en traduir? Home, jo penso que la traducció és un camí paral·lel a l'escriptura literària del que en diem la creació. Per tant, això fa part de l'ofici. A més, amb una cultura, amb una llengua minoritzada com la nostra, és important que puguem tenir a l'abast els textos de la literatura universal, perquè si no els tens en català, aleshores, i si no saps la llengua de l'original, probablement te'n vas a llegir-ho en una altra llengua, com el castellà, i aquesta era una motivació, per exemple, que jo vaig tenir quan vaig traduir a la recerca del temps perdut de Proust, posar la llengua de Proust en català. I què és per vostè traduir? Què és traduir? Doncs... Què és traduir? Doncs... Traduir... Doncs traduir és trobar la manera de dir alguna cosa en un altre idioma, en una altra llengua. A veure què diu el diccionari. Del llatí.
traducere, fer passar, transportar, traduir. Escriure o dir en una llengua allò que ha estat escrit o dit en una altra. Home, és bonic, no?, pensar-ho així, traduir, transportar d'una llengua a una altra. Clar, i això abans necessitava de gent que sàpigués diferents llengües, no? I de l'ús dels diccionaris. Anglès, català, català-anglès... Hi havia aquell, el mític, el Vox. Diccionari Vox, castellà-català, català-castellà. Sí, però ara ja no hi és. No, diu que ara s'han quedat amb l'edició més popular. Espanyol-espanyol, espanyol-espanyol. Bromes a part, ara mateix, amb el Google Translate, això tampoc té massa sentit. Abans, saber com es deia en anglès molsa, podia ser una feinada. Molsa. Mos. Mos. Diu que es diu mos. O, per exemple, escarni, un escarni. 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 Mocri. Es veu que es diu mocri. Precisament per tot això, la figura del traductor està en desús. En 3 dies ja no caldrà. Ei, espera. Què vols dir? Toni, prova. Al maig, cada dia un raig. Al maig, cada dia un raig. En mayo, cada dia un rayo. El seny i la rauxa. Colló. El seny i la rauxa. El seny i la rauxa. Common sense and rage. Però espera, que si girem les frases, common sense and rage, sentit comú i ràbia. Clar, però això ja no és matemàtic. No, però, per exemple, pensem, la casa que vull que la mare la vegi. Vinga, som-hi. La casa que vull que la mar la vegi. The house I want the sea to see. Però espera, que si ho girem, la casa que vull que vegi el mar. Passeig total. O anem a provar amb coral romput. Coral romput. Broken coral. Però si ho girem, corall trencat. Ai, pobres tellers. Doncs segurament això de traduir no siga tan senzill com sembla el Google Translate. Bueno, per què? Cada llengua és una manera diferent d'explicar la realitat. Cada idioma implica també una posició i una mirada sobre el món, no? Sí, pot semblar que això d'internet, de les xarxes socials, hagi fomentat un cert empobriment de les llengües. En un mitjà global tot tendeix a homogeneïtzar-se. Precisament per això, el premi que lliuram a continuació és important. El Premi Tinet, que enguany arriba a la 24a edició, està dedicat a la narrativa curta. Aquest premi va ser precursor, en el seu moment, en l'ús de les noves tecnologies, ja que era el primer en què els participants s'hi presentaven a través d'internet. És un premi molt participatiu i que té la particularitat que, a més del conte guanyador, el llibre que en resulta inclou 14 altres contes seleccionats pel jurat. A l'edició d'enguany s'hi han presentat un total de 300 relats. El premi, dotat amb 1.000 euros, compta amb el patrocini de la Diputació de Tarragona i l'edita Cossetània Edicions. Per tal de lliurar el premi, preguem a la il·lustríssima senyora Noemí Llaurador, presidenta de la Diputació de Tarragona, i el senyor Amadeu Roig, secretari del jurat, que ens acompanyin a l'escenari. Endavant. Bon vespre a tothom. Tot seguit procedeixo a la lectura del veredicte del 24è Premi de Narrativa de Curta per Internet Tinet. Reunit el jurat del Premi de Narrativa Curta per Internet Tinet, integrat per Teresa Colom, Alba Dalmau,
Lourdes Malgrat, Xavier Mas Cabrioto, Albert Ventura i Amadeu Roig com a secretari, diem que havent revisat els 300 treballs presentats i havent fet una preselecció de 75, el jurat ha acordat concedir el premi a l'obra presentada amb el títol Escut, pels motius següents. És un relat emocionant, lingüísticament impecable, molt ben estructurat i amb un final que interpel·la emocionalment el lector. Una història que connecta mons culturals diferents en la figura del personatge femení que arriba a esdevenir símbol de totes les dones del món. El joc amb els colors, amb la llum i amb la mesura dels minuts són els recursos per fer memòria personal d'una vivència col·lectiva, fosca i impactant. Oberta l'aplica correspon a Montserrat Morera Escarrer, de Vilassar de Dalt. A més, el jurat acorda fer una menció especial a l'obra presentada amb el títol La Set, pels motius següents. És un relat molt ben escrit, amb una veu narrativa autèntica i impactant, que a molt poc espai troba un relat literàriament excel·lent amb un tema delicadíssim, d'actualitat, sense caure en clixés, finalitzat de manera magistral. Oberta l'aplica correspon a Laura González Hortensi, de Barcelona. A més, el jurat acorda seleccionar els altres 13 contes següents perquè siguin publicats junt amb el guanyador, que fem constar, un cop obertes les pliques junt amb els noms dels autors. Calerons, d'Esther Cànovas, El Parc de Roures, de Xavier Vidal, Els 6 dits de l'enyor, de Ferran García Moreno, Els trets, de Frederic Roig, En trànsit, de Manuel Pérez, Enderrocs, de Carles Xiberta, Les fulles mortes, de Miquel Pasqual, L'escapada d'en Simbat, de Ramon Ferrerons, L'uniforme, de Núria Camajoan, Maig, juny, juliol, de Tati Servià, Rebrincada, de Xavier Ballester, Senadoa, de Mireia Toda i Tots volem la pau, de Rosa Maria Gorrera. El jurat va prendre aquesta decisió a Tarragona el 8 de maig de 2021. Gràcies. Preguem a la senyora Montserrat Morera Escarrer que ens acompanyi a l'escenari. Fan la foto. Sí, endavant. Qui m'ho havia de dir, quan seia aquí mirant pel·lícules, que un dia pujaria a rebre un premi literari, el Premi Tinet? No me'n sé venir. Però moltíssimes gràcies a tots, a tothom que ho ha fet possible. Primer de tot, els que han treballat darrere les institucions, amb aquests temps de dol, amb aquests temps que passem en què per exercir la llibertat d'expressió hi ha gent a la presó. També gràcies a tots els que han fet possible i organitzat aquests actes i aquest concurs, cuidant tots els detalls. I, com no, el jurat, que ha escollit el relat Escut entre molts, que segur que n'hi havia molts també que mereixien ser aquí, tenir aquest premi. És un honor que hagi recaigut en mi. Haig de donar més que gràcies al Pere, al meu amic amat, als nostres fills, als amics i amigues que m'han aconsellat, amics de Vilassar, amics de Valls, de Barcelona i també de Vilafranca. Ells m'han esperonat, m'han aconsellat i han fet possible que avui sigui aquí dient-me «mostra allò que escrius». Doncs els he fet cas i per això sóc aquí. Perquè he escrit un conte
que porta aquest nom escut i que parla de l'escut que presideix l'arcada de ferro que és la porta del Mercat de la Boqueria. Allí treballa la protagonista del conte, una peixatera molt especial, de la que no en diré res més. Per aquella rambla, una tarda d'estiu, s'hi va passejar la mort, com s'hi va passejar pel passeig marítim de Cambrils, com es pot passejar per tots els mercats del món. I es va quedar sense escut. Vaig escriure aquest conte temps després d'aquests fets, però vaig reviure cada moment, vaig reviure el trasbals. Em sento molt meves, aquelles rambles, i em va doldre molt. Aleshores, vaig intentar buscar el recer de les paraules. Ara, avui, sento un gran goig de començar a compartir amb vosaltres aquest escut, perquè, si més no, ens serveixi de protecció contra l'oblit. Moltes gràcies. Cap allà. Allà. Per allà. La segona entrada del diccionari per traducció és passar una cosa d'un sistema d'expressió a un altre, manifestar-la d'una forma diferent a l'original. Que bonic seria entendre que un idioma, una llengua, és un sistema d'expressió, que transportar alguna cosa d'un idioma a un altre és fer viatjar una acció d'un sistema a un altre. En el fons, una bona traducció és, en el fons, una transportació. Què, Carles? Com ho veus? Doncs... veig... cadires. Cadires. Fileres i fileres i fileres de cadires. Seient en un lat, seient en un lat, seient en un lat. Cadires negres, vermelles, grana, rosa. Cadires. Un senyor que mira el mòbil, una senyora que es venta tot el temps, i fileres, i fileres, i fileres de cadires. Una escala que puja per l'esquerra i una escala que puja per la dreta. I fileres, fileres i fileres de cadires. N'hi ha de negres, vermelles, grana, rosa. Cadires i cadires en un teatre mig ple. Seient en el lat, seient en el lat. Jo, sec, a la cadira blava de la fila 13. Jo, sec, a la cadira blava de la fila 37. Envoltat d'un senyor, una senyora i cadires vermelles, verdes, blanques, blaves, grana, negra, taronja, cadires, lila, negres, blanques, verdes, blaves, vermelles.
cadires verdes, vermelles, grana, rosa, verdes. Jo, sec, a la cadira blava de la fila 13. Mira Mira, com sec com sec a la cadira a la cadira... verda a de la fila cadira 36. verda De la cadira... Sec A la fila 36, a la cadira verda... blava de la fila 30. A la cadira blava de la fila 30. Soc a la cadira. Soc a la cadira. Soc a la cadira Soc a la blava. cadira blava de la Soc fila a la 30. cadira blava de la Soc a la fila cadira blava. 33. Soc a la cadira verda de la fila 33. blava. Soc a la fila 33. Noto la suor de les mans La i cadira noto els verda. genolls dins de la cadira blava, Soc que ara mateix m'està tornant la una cadira miqueta blava. verda i noto com el cor Les va cadires són bategant. Noto com la blaves, camisa, com si tingués verdes, una mena de vermelles, percussions. taronges. Noto com la vena del coll. Va, Sec a la a cadira poc a poc, 12. com una bateria, La cada cadira vegada 12, que és la cadira cada blava, vegada més fort, que és la cada vegada cadira més de la força. fila Estic a la 37. cadira blava, de la fila Sec a la cadira 38. 37. Estic de la sola, fila estic sola i noto com si la camisa estigués a punt Soc de descordar-se sola només cadira. per al cor, perquè Sec a la cadira. sento tota la sang que va bategant, Sec a la cadira sento blava. els canells, La sento cadira els turmells, blava, sento l'esquena, sento verda, l'espatlla, sento les vermella, pestanyes, sento com si taronja, el cor estigués negra. just al meu front. Tinc les celles, Soc a la cadira. les celles tinc La el cor a cadira les celles. vermella, Noto com la cadira la cadira blava 14, cada la vegada és cadira més 23, verda i agafo ben la fort la cadira cadira rosa, 50, no, la cadira verda, la cadira cadira blava negra, de la fila vermella, 38. grana, Noto com el cor, com rosa, si la camisa estigués a taronja, punt de descordar-se. blava, Tinc una 14, bateria sobre el pit, verda, tinc una bateria sobre el 54, pit, tinc una orquestra gairebé, tinc una orquestra i estic cadira cada seca, vegada ho cadira noto més. seca, La cadira blava la cadira m'està fent un vermella, embolic, tinc la sensació que tinc una cadira orquestra blava. dins del pit, tinc És una orquestra dins del pit, la tinc cadira plats, no para de bategar, verda i blava, no para de bategar, taronja noto de la els fila canells, 24. els dits, els ulls, les celles, tinc un embolic i puc agafar ben fort els puc agafar ben fort els Sec a la seients i cadira. noto com el blau de la cadira s'està Sec a la fonent cadira i noto com 24. balla el meu cor. El meu cor va ballant tota l'estona, noto el meu cor que balla, noto la cadira que també balla, noto el blau, tinc ganes de ballar, tinc ganes de ballar, tinc ganes d'enfundar la camisa, que m'està a punt de desbordar-se, m'està a punt de desbordar la camisa i sento que podria ballar sobre el blau, podria ballar sobre el blau, podria ballar sobre el blau de la butaca, el cor em balla, la camisa em balla, noto que tot em balla, tot ara mateix està a punt de ballar a la fila 38 de la camisa i sento que la butaca del blau està fent ballar, noto el cor que em batega, noto el cor que em batega, noto el cor que em batega. Sec a la cadira. La cadira vermella de la fila 15. Traduir és molt més que cercar
significats paral·lels entre paraules. Traduir és obrir una finestra al món. És voler veure't ballar com un zínger o un balinès en dies de festa o com uns dervixes que giren. És sentir-nos mediterranis sense entendre l'italià. Sentir-nos parlants impostors de llengües desconegudes per tal de poder accedir a les grans obres de la literatura universal en català. I aquest, precisament, és el propòsit del Premi Vidal Alcover de Traducció. Facilitar que obres importants de la literatura mundial s'incorporin a la nostra llengua. Gràcies a això, textos d'autors tan rellevants com Petrarca, Goethe, Zola, Pirandello, i també autors de cultures llunyanes, menys coneguts de nosaltres, com el xinès Lu Xun o el japonès Matsuo Basho, ja poden llegir-se en català. A l'edició d'enguany, la 21a del Premi, dotat amb 12.000 euros per l'Ajuntament de Tarragona i que publica edicions de 1984, s'hi han presentat un total de 19 projectes, amb propostes relatives a totes les èpoques i de llengües tan variades com l'anglès, el francès, el grec clàssic, el gallec i també el castellà. Demanem a la honorable senyora Natàlia Garriga, consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, que pugi a l'escenari. També demanem la presència de la senyora Rosa Maria Ibars, secretària del jurat. Bona tarda. Veredicte del 21è Premi Beca de Traducció Vidal Alcover. Reunit el jurat del Premi Beca de Traducció Vidal Alcover, integrat per Joan Casas, Montserrat Franquesa, Jordi Gené, Jaume Pons Alorda, Dolors Udina i Rosa Ibars com a secretària. Revisats els projectes presentats, se n'han desqualificat 2 per no pertànyer al domini públic i, per tant, no està lliure de drets. S'han valorat 17 projectes. Fetes les oportunes deliberacions, el jurat ha acordat concedir el premi al següent projecte. Fites 1 i 2 de Marina Ivanova Svetaeva, presentat per Laia Martínez López, coneguda literàriament com a Laia Malo. Pels motius següents. El projecte de Laia Martínez proposa la traducció de 84 poemes publicats el 1922, perquè són la primera obra poètica de la maduresa de la prolífica poeta russa. Els poemes transcendeixen els límits de la fe, la família i la vida quotidiana, i l'autora ens obre l'ànima de bat a bat amb diversitat de temes, tons, estils de dicció i nivells discursius, mètrica, rima i ritme. Poemes que parlen de l'amor, la passió i del jo poètic i vital. Pel que fa a la forma, els poemes en el context històric de la versificació russa presenten estructures originals, atrevides, avantguardistes i inventives, ja que crea patrons rítmics propis. Tal com diu la traductora en la presentació del projecte, hem de traduir i publicar Svetaeva perquè els lectors de poesia tinguin a l'abast, finalment, en la nostra llengua, l'obra d'una de les millors poetes de la literatura universal de tots els temps. A més, el jurat acorda premiar la proposta perquè hi ha molt poques versions de l'obra d'Svetaeva en català i aposta per la feina de la Laia Martínez en aquest projecte de traducció. El membre del jurat que, un cop finalitzada la traducció, informarà de si s'ajusta al projecte presentat serà Jaume Pons Alorda. Tarragona, 5 de maig de 2021. Preguem a Laia Malo que pugi a l'escenari.
Poseu-vos aquí, us fan una foto. Bé, moltíssimes gràcies. No sé ni si em veieu perquè tot això em ve una mica gros. Estic profundament agraïda i extremadament emocionada per aquest premi, perquè per mi el Premi Vidal Alcover de traducció és un dels més importants, és a dir, com a traductora el considero un referent i em sento molt honorada que un jurat amb persones d'aquesta qualificació hagin considerat que aquesta versió de Marina Tsvetaeva que proposo sigui mereixedora del guardó. Marina Tsvetaeva és una autora de la qual sovint es diu que és impossible de traduir. Penso que potser el que comparteixo amb Maria Mercè Marçal, que en va fer l'intent de vers l'any 2000 de la mà de Mònica Esgustovà, és que aquesta autora universal que necessitem en la nostra literatura, en la literatura catalana, que sempre és tan generosa i tan curiosa a l'hora de traduir i d'aportar referents de llibertat a les nostres lletres, és que a més de requerir una expertesa lingüística, cultural, com a traductora en el meu cas, crec que exigeix també la temeritat del poeta. Per tant, espero molt aviat entregar-vos aquesta versió de les fites 1 i 2 de Marina Tsvetaeva, que crec que sens dubte us entusiasmarà, perquè, com ja ha explicat la Rosa, és una poeta essencial de les lletres universals i, per tant, la nostra literatura, que és una petita, grandíssima literatura, la necessita i estic molt agraïda que li hagi fet aquest honor. Moltes gràcies. Per allà. Jaume Vidal Alcover va haver de viure i desenvolupar la major part de la seva obra sota l'ombra del franquisme. Multitud d'intel·lectuals, escriptors i artistes van tenir una actitud de resistència i de protecció de la llengua. I vet aquí que als anys 70 Jaume Vidal arriba a València i entra en contacte amb Joan Fuster. Hi ha qui és advocat, o mestre, o polític, o bisbe, o poeta, o pagès. La meva professió, en canvi, és ser Joan Fuster. Un dia em cansaré d'escriure versos insistint sempre sobre el mateix tema. La gent la tindré tan apamada que en veure un llibre meu als mostradors, mira, dirà, un llibre nou d'en Jaume, això als amics, o una obra nova als altres d'en Vidal Alcover, i el compraran. Em posa molt trist això d'estar escoltant com parla una persona intel·ligent i que no m'interessa gens el que diu. Mira, la bellesa del verb. T'estim. T'estim. Ja que no amb tu, deixa'm amb la paraula que tothom diu amb una veu distinta, que tothom canta, que tothom passeja elèctrica pel pont de l'Espinada. Afanyeu-vos a estimar. Els amors tardans
ja no són amors, són manies. Vine com si un amor adolescent et cridés a la nit per a contar-te virginalment les càlides paraules que inventes tu per a ell cada matí. Ningú no s'ha d'enganyar. Dir bon dia ja és fer literatura. Endavant, fill meu, i més endavant, jo dic, endavant i enrere. I jo m'empenyen, sent enrere. I ho sent allà de dins, on tot és ple d'amagatalls. I ho sent darrere una cortina que es descorre. Enrere, sent, enrere. I ja no hi ha res a fer. Llegir no és fugir. Llegir és seguir vivint. I cadascú ho fa a la seva manera. I morir deu ser deixar d'escriure. I sí? Així és. Com seria una trobada entre Joan Fuster i Vidal Alcover? Carles, què en penses? Home, jo crec que eren dos caràcters de persones. A més, eren gent que tenien una cultura vastíssima i, a més, una ironia recargolada. Per tant, jo crec que la conversa entre Joan Fuster i Jaume Vidal Alcover, a part d'acompanyada de goig i goig, de whisky i cendrers plens de borilles i fum, devia ser una conversa interessantíssima. Sí. Jo penso que seria divertida i que qualsevol conversa amb Joan Fuster seria una conversa plena de llum, perquè era una persona molt sàvia, un intel·lectual, i que, de fet, va posar paraules al concepte, a la realitat de països catalans. Sí, jo crec, de fet, que el punt on es podien trobar Jaume Vidal i Joan Fuster és precisament en aquesta ironia que els guardava de viure dins el feixisme i aquest punt de trobada, perquè precisament Joan Fuster i Jaume Vidal Alcover són dos escriptors ben diferents. Joan Fuster, que és un humanista, assagista, filòsof, i Jaume Vidal, que és un poeta, novel·lista, dramaturg, estudiós de la literatura, però es troben precisament en aquest punt en què ells fan de la seva obra un espai de vida i un espai de resistència dins aquest país. I aquesta ironia, no?, els fa aguantar, és el que, sí, els fa sobreviure a aquesta foscor, a aquests temps de merda que eren la dictadura. I els fa aguantar els embats de la repressió i els atacs que van rebre i que reben. Sí, de fet, Joan Fuster va rebre una o més bombes a casa seva. Sí, precisament Joan Fuster, que és un personatge que ha fet tanta nosa i que continua fent nosa perquè diu coses que els enemics de Catalunya no els agraden. D'una altra banda, per exemple, penso com Jaume Vidal Alcover no és un autor que hagin volgut silenciar, però que sí és un autor que s'ha silenciat. En primer lloc, perquè la cultura catalana és molt especialista en silenciar els seus autors com si no haguessin existit mai. I, a més, en Jaume Vidal va tenir el desencert de fer hereu de les seves propietats i dels seus drets intel·lectuals a uns nebots de Palma, que són el que a Mallorca se'n diuen botifarres. Botifarres. Que són gent de dretes, anticatalanista, espanyolista, que quan senten la paraula català és com si sentissin el dimoni, aleshores constantment posen traves perquè sigui una obra que no pugui tenir difusió i no pugui avançar. Com els hereus de Lorca. Sí. Precisament són aquesta gent que, amb una frase, Ovidi Montllor retratava molt bé, que deia, hi ha gent que no li agrada que es llegeixi, que s'escrigui i que es pensi en català. Que és la mateixa gent que no li agrada que es llisca, que es pense ni que s'escriga. Exactament, això. És així, sí. I bé, precisament, Joan Fuster el que va fer va ser vestir la idea del que nosaltres avui anomenem els països catalans. Països catalans. Què ens dius d'aquesta noció? Home, jo penso que els països catalans és una idea que tota la vida he tingut ben clara i he viscut de manera ben natural perquè jo soc català perquè vaig néixer a Palma.
I penso sempre en una frase preciosa de Fernando Pessoa, que ell diu: la meva pàtria és la llengua portuguesa. Doncs per mi la meva pàtria és la llengua catalana, però encara diria una altra cosa. Els països catalans són una unitat real i no tan sols lingüística i no tan sols cultural, sinó també política. Perquè si no fos una unitat política, no tindríem tants enemics que ens intenten destruir de manera sistemàtica. Que curiós, eh? Un mallorquí i una valenciana a Tarragona parlant dels països catalans. Home, és curiós i no. De fet, no hauria de ser. No hauria de ser. És la normalitat. Vull dir, nosaltres, com a catalans, vivim en un estat constant d'anormalitat, ja sigui pels atacs que tenim de manera perseverant, com per la manera com nosaltres hem anat construint el nostre autoodi i la nostra idea. Per exemple, a mi particularment, una cosa que sempre m'ha creat una reacció estranya en relació amb això que tu dius és el fet que en segons quins sectors o en segons quines visions del país vegin gent com tu o gent com jo, perquè tu ets valenciana, perquè jo soc mallorquí, com si fóssim una perifèria del país, com si fóssim uns catalans revinguts o uns catalans estranys, que parlam d'una manera estranya o exòtica. O, per exemple, aquesta cosa que fa 20 anys que visc a Barcelona i encara he d'entrar a una botiga i m'han de dir: tu que ets de les illes, és que amb aquest accent i se't coneix molt. I és aquesta cosa que et tractin de manera exòtica perquè parles la teva llengua, és una qüestió d'anormalitat profunda. Totalment. És un català que no està en català, Sí, no sé. sembla. I bé, en tot cas, us voldria dir a tots vosaltres que avui, i ja ho heu vist, m'acompanyen en aquest escenari diferents persones. Na Marina Alegre, que ve del País Valencià, na Ivette Zamora, que ve de Sabadell, en Gerard Marçal, que ve de Reus, però suposo que això li perdonareu, Antoni Guillemat, que és mig canongí i una mica tarragoní. El cas és que entre nosaltres no ens cal traducció ni res de tot això. No, ens entenem perquè al cap i a la fi parlem la mateixa llengua. Perquè si d'alguna manera, el que deia el Carles, la llengua és la pàtria, tots nosaltres ens sentim pertànyer d'un mateix poble, no? I precisament per això, un poeta català de Mallorca que va viure a Tarragona va poder irradiar tanta energia i coneixement a la vostra ciutat. Avui recordem i homenatgem la figura de Jaume Vidal i Alcover. El relacionem amb la tasca de la traducció i en recordem el llegat que va deixar a Tarragona. Però no li faríem justícia si per acabar no li esmentéssim la seva obra poètica. Així que... A vosaltres, amics que m'estimareu, i els que m'estimen ara, els que intentaren ferir-me i m'han ferit, els que em dolgueren, rapinyaren l'amor, el m'esgrellaren, i els fidels de llum blau mai entelat. Alegria, alegria d'alegries. Caurà, plourà potser el meu vers alegre sobre el camp en saó, la bona terra, potser sobre l'acer, sobre el duríssim acer de les grans fàbriques en sèrie. Jo el llanç madur a totes les voreres, a punt de l'esclator definitiva. Jo el llanç dient germans, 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 com una breu alosa franciscana. És meu, en mi brostà. És per vosaltres, amics, germans, la càpsula de pol·len cercadora de flors, a l'aire oberta, escampadissa, tota per vosaltres. És meu el vers, el pol·len. Som jo el pol·len, jo la llavor prolífica. Obriu-vos d'ànima, despullau-vos de corones de llauna
i el llautó, si riu, que temi el verdet que s'acosta i el rovell que a poc es mica el ferro estèril. Veniu o no vengueu, allà, a ca vostra, perquè jo ho vull i és bo i és grat a Déu. Us vendrà aquesta pluja d'alegries, us plaurà aquesta palla del miracle, caurà, lluenta, sobre el llibre i l'eina, i el verdet, i el rovell, i l'oci a l'ànima, costes avall de la melancolia, ja no seran possibles. Aleshores, no us sabrà greu tirar cartes a l'aire, encara que tingueu un pòquer d'assos, ni fugireu del vent que us despentina. Escolteu-me, germans, o no escolteu? Sentiu-me o bé tapau-vos les orelles, però rieu, lluminosos, començau sempre, començau a viure, a caminar, a llegir, a créixer, a córrer, a morir, començau sempre. Aquest vers us dic jo, el que comença, sempre nou. Jo el vers, el que tremola de silenci. Jo, per vosaltres, mut, sense ulls ni mans. I a la deriva sempre, perquè sempre el caminoi del vers ha duit al cel. Amics que m'estimau, que m'estimareu, que m'avorriu o que m'avorrireu, i vosaltres, llunyans, que altres escales pujau, baixau, que mai no em coneguéreu, que no em coneixereu, que mai sentireu ni sentireu el nom meu, dels meus versos, germans ocults, germans que he de conèixer, a les voreres que no cal florides. Alegria, alegria d'alegries. Alegria de tot, fresca alegria, la blanca beneitura del ciurell, la pilota de goma, el tamborino, l'homenet de pedaç, i aquestes fulles que ara brosten, s'eixamplen, cauen, moren, pols, boira, res, i altra vegada fulles, fulles de Déu, ja fulles per sempre, fulles que riuen, clares, portadores de la vida, que vessa l'hora verda. Jaume Vidal, Alcover. I ara sí, ara és l'hora del tercer dels misteris d'aquest vespre. El corresponent al Premi Ciutat de Tarragona de novel·la Pin i Soler, enguany en la 31a edició. El premi, dotat amb 21.000 euros per l'Ajuntament de Tarragona, serà editat per Angle Editorial. I aquesta tardor esperem tenir-lo ja a les llibreries, amb desig que tingui una bona acollida. S'hi han presentat 90 treballs, d'entre els quals ha de sortir el guanyador. Coneguem ja, doncs, sense més dilació. Preguem al senyor Joan Xavarria, secretari del jurat, que pugi a l'escenari. Lliurarà el premi l'alcalde de la ciutat, il·lustríssim senyor Pau Ricomà, alcalde de Tarragona, a qui preguem que també ens acompanyi. Molt bona tarda. Passo a llegir l'acte. Veredicte del 31è Premi Ciutat de Tarragona de novel·la Pin i Soler. Reunit el jurat del Premi Ciutat de Tarragona de novel·la Pin i Soler, integrat per Xavier Aliaga, Lluís Anton Baulenes, Pere Guixà, Marina Porres, Vicenç Villatoro i Joan Xavarria com a secretari, revisats els 149 treballs presentats, se n'ha fet una primera selecció dels següents. Inquietuds d'un moribund, l'autopista, ombres de lluna, allà on Santa Teresa deslliura Aníbal, tres cases, plaça del dubte,
l'escriptora i el llop, no sé, el nin, l'home defectuós, cròniques d'un Déu menor, pregària d'un perdó, de com quasi deixo de ser un neuròtic hipocondríac, covarda, vella, tan salvatge, les voltes del món, pont aeri, davant dels ulls. Fetes les oportunes deliberacions, el jurat ha acordat per majoria concedir el premi a l'obra presentada amb el títol Inquietuds d'un moribund, pels motius que s'exposen a continuació. A partir d'un plantejament poc convencional, amb un assassinat en una vall del Pirineu lleidatà, es construeix una narració ben travada i ben articulada, amb un protagonista interessant que serveix d'aglutinador de les tensions d'un petit entorn rural. Oberta l'aplica, correspon a Marc Quintana Llevot, Tarragona, 10 de maig de 2021. Preguem que Marc Quintana Llevot Hola, bona tarda. Gràcies per aquest reconeixement. Gràcies al jurat, gràcies a l'organització, gràcies a Òmnium i gràcies a Angle Editorial. Les meves felicitacions pel poeta i companyia per aquest espectacle i l'enhorabona per les altres dos guanyadores. Estic molt content de poder portar a les vostres cases un petit poble del Pirineu de Lleida. Encara que és una història de ficció, està basada en anècdotes i vivències reals que m'ha explicat la meva família. És com si a l'escriure aquesta novel·la jo només fos un transcriptor dels seus relats. Per tant, vull dedicar aquest premi a tots els que m'animen i els que m'han inspirat. Com ha dit el poeta fa un moment, us estim. Moltes gràcies. Espera't aquí, ara. Hem acomplert satisfactòriament els 3 objectius que ens havíem marcat: retre homenatge a Jaume Vidal Alcover, reflexionar sobre la importància de la traducció i conèixer la identitat dels textos guanyadors i dels seus autors en aquesta convocatòria de Premis Literaris Ciutat de Tarragona d'enguany. Per cloure la vetllada, ja tenim aquí l'alcalde que ens acompanya, però demanem també que pugin a l'escenari la senyora Rosa Maria Codines, presidenta d'Òmnium Cultural del Tarragonès, la il·lustríssima senyora Noemí Llaurador, presidenta de la Diputació de Tarragona, i la honorable senyora Natàlia Garriga, consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Quan vulgueu. Comences tu, sí. Endavant. Bé, bon vespre a tothom. Consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, presidenta de la Diputació de Tarragona, alcalde de la nostra ciutat, regidors, regidores, autoritats, senyores i senyors. Permeteu-me, en primer lloc, que faci un record pel nostre president Jordi Cuixart.
En una carta escrita des de la presó, Cuixart va demanar que la cultura ho inundi tot. I som aquí, un any més, a l'entrega dels Premis Literaris Ciutat de Tarragona 2021, quan el nostre president es troba empresonat i que ja fa cap als 4 anys. I que, com tots sabeu, està sotmès a aquesta presó per un judici molt injust. Per tant, no ens cansarem de demanar la seva llibertat, la de tots els presos i preses polítiques, dels exiliats i les exiliades i la fi de la repressió al nostre país. És també que aquest any 2021, Òmnium Cultural del Tarragonès, celebrem els 50 anys de la seva creació com a entitat. 50 anys fent cultura, treballant amb agents de la cultura. Un treball sostingut a l'entorn de la llengua, de la cultura i el país, i ara hi afegim amb molt d'orgull amb la cohesió social. I sumem també aquest any que hem passat tan complex i difícil, la pandèmia de la Covid. La cultura i tots els seus registres han estat marginats i tancats, i és per aquesta raó que hem de fer una alerta i estar sempre amatents perquè en un context com l'actual és més necessari que mai deixar clar que la cultura és una palanca de canvi, és el motor d'un poble i l'antídot contra la intolerància. Són dies d'incertesa, fins i tot tristesa, però també d'esperança, en un país que reneix i que mai es deixa vèncer, ens va dir el nostre vicepresident d'Òmnium, Marcel Mauri, ja que durant la fosca dictadura i el franquisme, la cançó protesta i els moviments culturals van ser un motor per remoure consciències. Ara hem de fer el mateix. La cultura ha de fer un pas endavant, ha de ser un revulsiu. La cultura ens permet connectar amb la gent molt diferent i això ho hem d'aprofitar, perquè l'estratègia d'aquest estat negre que tenim davant, no oblidem, és dividir. Ens volem amb pensament crític. La cultura, doncs, ha de ser un revulsiu i ens ha de fer forts. Per això, ara més que mai, ens volem fer forts a l'entorn d'aquesta marca de la cultura i tots els seus llenguatges. I per aquesta raó, la Federació Llull, que aplega l'acció cultural del País Valencià, l'obra cultural balear i Òmnium Cultural, reconeixent-nos com una sola cultura i una llengua mil·lenàries, posarà en marxa els primers premis El Temps de les Arts, premiant diferents disciplines i que s'entregaran en un gran acte que es retransmetrà per les diferents televisions dels països catalans, de manera simultània a Perpinyà, a l'Alguer, Andorra, València, Palma, Barcelona. I es fa perquè és temps de reconèixer la cultura com un bé essencial, perquè és el foment de valors imprescindibles que els necessitem més que mai, com la convivència, el respecte al pluralisme, indispensables en uns moments en què la intolerància creix. I també hem de treballar en la lluita pels drets i les llibertats. N'anem mancats. Per aquesta raó, Òmnium impulsarà l'escola Guillem Agulló, perquè esdevingui punta de llança a favor de drets civils i per combatre de manera pacífica la repressió. També dimensionarem i ens fortificarem a l'entorn de la llengua i en totes les seves dimensions, essent molt conscients la situació que tenim. I avui, doncs, som aquí per lliurar aquests premis que acabem de veure que s'han lliurat ja, Premi Ciutat de Tarragona, i alhora hem fet aquest homenatge a Jaume Vidal i Alcover. Felicitats per l'espectacle esplèndid. En el marc, doncs, d'aquest 2021, i amb aquests premis, i des d'Òmnium Cultural del Tarragonès, vull felicitar molt sincerament els guanyadors dels premis Pini Soler, Vidal i Alcover i Tinet,
a l'autor Marc Quintana Llevot, a Laia Malo, a la Montserrat Morera, a tots tres, de tot cor, des d'Òmnium, moltes felicitats. Valorem molt positivament l'alta participació que hi ha hagut en qualitat i en nombre en aquesta edició. Aquest fet ens estimula a seguir endavant, a potenciar-los i a millorar-los, perquè els premis són l'expressió més clara del compromís i de la voluntat en estimular la creació en la llengua. També el fet de potenciar i d'animar escriptors a escriure i poder descobrir nous talents. Els temps que ens venen ens obligaran a repensar, a interpretar i a modelar les actuacions, però mai hem de deixar-nos vèncer per les adversitats que es puguin presentar, ja que hem de fer allò que creiem que és el millor en benefici de la llengua i de la cultura i dins d'aquest marc, Tarragona n'esdevingui un referent cultural per al conjunt del país, una ciutat que es reafirmi com a referent cívic i cultural de portes enfora i que de portes endins incentivi l'autoestima i ajudi a promoure la identificació amb la ciutat i amb el país. Avui nosaltres premiem les lletres. Fem una festa al voltant de la paraula escrita. Som molt conscients que avui encara hi ha amenaces sobre la nostra llengua i sobre la nostra identitat. Per això, fidels a la història, continuarem actius i combatius caminant cap a la plenitud cultural, lingüística i nacional d'aquesta terra. I és per això que gosem dir que el futur com a poble passa més que mai per tots nosaltres, per fer-nos forts amb aquesta nostra llengua i amb aquesta nostra cultura. Que tinguem un lloc al món, que entre tots siguem capaços de construir i fer país amb les eines més potents que tenim, la cultura i la llengua. Des d'Òmnium Cultural del Tarragonès, juntament amb altres entitats, però d'una manera significativa amb l'Ajuntament de Tarragona, crearem complicitats i sinergies i continuarem treballant per fer-ho possible. Així doncs, felicitats als premiats, als jurats, a l'organització, d'una manera molt especial a la Regidoria de Cultura i tot el seu equip, al Centre de Normalització Lingüística a la Diputació de Tarragona. I també gràcies a l'editorial Cossetània, a les editorials 1984 i Angle. I al Joan Blázquez, que és aquí. Gràcies, Joan, sempre la teva musa cada any per aquest disseny que has fet tan preciós. I un any més, doncs, s'ha fet realitat aquests premis Ciutat de Tarragona que hagin esdevingut un referent per als creadors de mons ficticis i per als lectors que en gaudeixin. Moltíssimes gràcies a tothom. Bon vespre a totes i a tots. Consellera, alcalde, presidenta de l'Òmnium, m'ha encantat el teu discurs, ple de força. Gràcies. Públic que ens acompanyeu, autoritats, regidors i regidores de l'Ajuntament, és un plaer acompanyar-vos en el lliurament d'aquests Premis Literaris Ciutat de Tarragona 2021. En primer lloc, deixeu-me felicitar a la nova consellera de Cultura. Estem molt agraïts i agraïdes que vinguis aquí en un dels primers actes oficials. M'has dit que és el primer acte oficial, no només aquí a la demarcació, sinó a tots els països catalans. Per tant, això ens honora que hagis escollit la nostra demarcació, la ciutat de Tarragona, per fer el teu primer acte. N'estem realment satisfets. Estem molt contents també de participar en aquest esdeveniment, com a Diputació de Tarragona, de suport a la literatura, de suport a la literatura catalana. Una de les nostres funcions com a institució també és actuar d'agent dinamitzador de la cultura de les nostres comarques, del Baix Penedès, del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre. I d'entre altres maneres ho fem donant suport a esdeveniments com aquest o també amb altres com el Tàrraco Viva, per posar dos exemples que es duen a terme aquí a la ciutat. Amb la Covid, ho ha dit abans la presidenta d'Òmnium, del Tarragonès, el sector cultural ha estat un dels sectors més afectats. En som conscients i, a més, en concret, el sector literari tampoc se n'ha escapat.
És a dir, hi ha hagut llibreries que han tancat, hi ha hagut regulacions d'ocupació en editorials, s'han posposat publicacions, evidentment les presentacions de llibre han estat més reduïdes, fins i tot les fires i esdeveniments com aquests han anat minvant. Però tot i això el sector ha resistit i el més important, no ha defallit. I a nosaltres el confinament ens ha servit, si per alguna cosa ens ha servit, doncs per concebre la literatura pel que és, una finestra de llibertat. Una llibertat que és la que desitgem també pel nostre estimat Jordi Cuixart i per la resta de preses i presos polítics i persones exiliades, dels quals avui també en tenim un record. La literatura i la cultura en general ha estat un aliment per l'ànima. I si una cosa, repeteixo, ha tingut de bo aquesta pandèmia és que molts també ens ha fet redescobrir les lletres per poder llegir el món, per poder llegir la realitat que ens envolta. Per això és molt important que administracions i entitats, com avui en som un exemple, reforcem les aliances per retornar al sector cultural tot el que ens aporta, socialment, molt important, però també econòmicament. No vull acabar sense felicitar a l'organització, també aquest fantàstic espectacle, i a les persones que heu participat en els premis, evidentment els que heu estat guardonats, i per últim deixeu-me fer un petit esment per l'especial vinculació que té la Diputació de Tarragona amb el Premi de Narrativa Curta per Internet Tinet. I faré un esment especial. Aquest guardó es va crear tot just quan internet era una tecnologia emergent amb la voluntat de conjugar el que era tecnologia i cultura. I ara, amb una mitjana d'uns 300 treballs arribats d'arreu del país en cada edició, aquesta és una distinció de prestigi en l'àmbit de la narrativa breu. Així que deixeu-me donar l'enhorabona especial a la Montserrat, però també, evidentment, a la Laia i al Marc i a la resta dels participants. Moltes gràcies, enhorabona, i gràcies Tarragona per organitzar aquests premis. Molt bona tarda a tothom. Honorable senyora Natàlia Garriga, consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, il·lustríssima senyora Noemí Llaurador, presidenta de la Diputació de Tarragona, senyora Rosa Maria Codines, presidenta d'Òmnium Cultural del Tarragonès, delegat territorial del Govern de la Generalitat, diputats i diputades del Parlament de Catalunya, diputat provincial de Cultura, alcaldes del Tarragonès, president del Port, companyes i companys de consistori, senyores, senyors, amigues i amics. Avui és un dia especialment agradable, feliç per mi, per diverses raons. Primera, perquè aquests premis Ciutat de Tarragona tornen a poder ser fets dins d'una gala amb tota la dignitat que es mereixen després d'una època molt complicada. I ho és pel fet de poder trobar-nos, de poder saludar-nos, veure'ns, compartir amb els sectors amb els que sou lectors, però també editors, llibreters, bibliotecaris, gent del món de la cultura que esteu aquí. I feliç perquè això també vol dir que s'acaba una època molt complicada, o comencem a veure, si més no, al final del túnel. Una època complicada en la que la cultura ha patit, però no només la cultura. Han patit molts sectors, moltes persones, moltes famílies, a les que des d'aquí, i una vegada més, vull donar el meu afecte més sentit i de tota la ciutat a les famílies que han perdut algun ser estimat o que estan encara lluitant contra la pandèmia. També molt content, evidentment, que el primer acte oficial que fa la nova consellera de Cultura sigui a Tarragona. Ens agrada moltíssim que es miris al sur, que vinguis, i altres farem tot el possible per ser estimats, que crec que és fàcil, perquè la gent de Tarragona si té una cosa és que és acollidora i que es fa estimar. I també enhorabona i una gran alegria de veure l'acte que ha organitzat de la direcció de Marc Jornet, però sobretot per moltes coses. Primera, per la seva bona factura, però també per sentir tots aquests accents del català que tant s'ha agradat. L'accent mallorquí, l'accent valencià, també l'accent tarragoní,
que també hi era, l'accent vallesà. Per tant, molt contents de sentir aquest català amb aquests accents. Deixem-me doncs començar amb el que tenia previst explicar-vos, i és sobretot, primer que res, hem començat per felicitacions. I és obligat que comenci les meves paraules felicitant els 3 guanyadors d'enguany. Si sempre és una satisfacció per un alcalde poder atorgar un premi, encara ho és més quan tenim el convenciment que per a tots ells el premi d'avui significarà un pas decisiu en la seva trajectòria literària. Felicitats, doncs, a Montserrat Morera, guanyadora del Premi Tinet, per aquest relat que el jurat ha qualificat de lingüísticament impecable, molt ben estructurat i amb un final que interpel·la emocionalment el lector. Un relat que, a més, reivindica el paper de la dona amb un caràcter universal. Felicitats també a Laura González Hortensi, la finalista d'aquest mateix premi, que ha merescut una menció d'honor perquè, en opinió del jurat, i cito el que diu l'acte, es tracta d'un relat literàriament excel·lent, que aquests qualificatius siguin no només per a l'obra guanyadora, sinó també per a la finalista, diu alguna cosa a favor de l'alt nivell de qualitat general. Moltes felicitacions i enhorabones a Laia Malo, Laia Martínez i López, per la seva proposta de traduir una autora imprescindible i poc abocada al català, com és Maria Ivanova Svetaeva, en un projecte que, com el de la guanyadora del Premi Tinet, segura de clara reivindicació feminista. Per últim, hem de felicitar-nos naturalment pel premi que hem tingut Marc Quintana. En els darrers anys hem vist desfilar per aquest escenari un seguit de guanyadors del premi que han deixat una petjada important. El mateix Carles Rabassa, a qui hem vist fent de Vidal Alcover, o Javier Aliaga, o Albert Pijoan, o Jaume Pons Alorda, a qui hem vist entre els públic, em sembla que estava per allí, em sembla veure, entre d'altres, i que molt bé sap, tenim gairebé fillat amb tot el carinyo del món en aquesta ciutat. Sé que és un carinyo compartit i que té dues direccions. I estem segurs que amb Marc Quintana refermarem aquest camí que s'escarrassa per no encasellar-se en camins fresats i busca sempre noves rutes. Moltes felicitats a tots 3 i desitgem que a partir d'avui, quan es parli de la vostra respectiva trajectòria literària, els comentaristes, crítics i historiadors de les nostres lletres puguin assenyalar aquest premi d'avui com una fita. A continuació de les felicitacions hi ha d'haver els agraïments. En primer lloc, als quasi 500 escriptors de diferents procedències que han participat en alguna de les modalitats d'aquest premi. Una bona part d'aquests escriptors es troben avui entre nosaltres. Us donem, doncs, les gràcies per la confiança que mostreu amb aquest premi. En segon lloc, a les entitats implicades en la convocatòria d'aquests premis. Òmnium Cultural del Tarragonès i Centre de Normalització Lingüística de Tarragona, junt a l'Ajuntament, evidentment, a través de les Cases de les Lletres i també l'Escola de Lletres. En tercer lloc, a totes les entitats i empreses que amb la seva col·laboració fan possible que aquests premis siguin una realitat any rere any, començant per les editorials Cossetània, 1984 i Angla. I continuant, evidentment, per Joan Blázquez, que em sembla que tinc aquí. Moltes gràcies, Joan. Aquí devem el guardó que des del principi els llibres premiats. També gràcies al canal TAC12, que permet que això que estem fent avui pugui ser vist en directe a qualsevol punt del planeta. També a l'Escola de Lletres, amb la qual hem establert una simbiosi organitzativa gairebé perfecta, i a la Diputació de Tarragona, que dona específicament el Premi Tinet. Gràcies, com ja he dit abans, als artistes i especialment a Marc Jornet i al personal tècnic del Teatre de Tarragona que han permès gaudir d'aquesta agradable vetllada. També a totes les altres entitats de la ciutat i els mitjans de comunicació que ens ajuden a difondre la convocatòria d'aquests premis. Com cada any, l'acte de lliurament dels premis no és només això. Sempre hem volgut aprofitar aquest esdeveniment per adreçar una mirada al nostre entorn, o al nostre passat, o al nostre futur, i per reflexionar-hi. Enguany hem volgut reivindicar la traducció. Quan l'any 2000 l'Ajuntament de Tarragona decidia incorporar un premi de traducció al cartell dels premis literaris de la nostra ciutat, hi va haver que ho va trobar poc oportú. De premis de traducció no n'hi havia i en continuen havent molts pocs. Però ha estat gràcies a aquest premi que avui la nostra ciutat pot presumir
Amb el bon fi imprescindible d'aquestes persones, sovint poc valorades, que són els traductors, tenim el cançoner de Petrarca, tot sencer, traduït i publicat al català, i obres de referència d'autors importants com Cornell, Goethe, Zola, Pirandello o Yeats, entre d'altres. Moltes d'aquestes traduccions després han estat recompensades amb premis de la crítica. Però és important que se sàpiga que quan sentim Shakespeare al teatre, per exemple, el que estem sentint és la manera que Josep Maria de Sagarra, Salvador Oliva, Miquel Desclot o Joan Sallent, entre d'altres, ho han sabut expressar el català. Esperem que ben aviat puguem felicitar-nos de com Maria Ivanova Tsvetaeva sona en català gràcies a la feina de Laia Malo. O dit d'una altra manera, que Laia Malo es doni el to de com sona Tsvetaeva en català, potser una mica a la manera de Mallorca. L'acte d'avui ha estat un homenatge a Jaume Vidal, Alcover, en compliment dels 30 anys de la seva mort. Fa 3 anys dedicàvem l'acte a Maria Aurèlia Capmany, la seva companya, amb motiu del seu centenari. Vidal Alcover va deixar molt bona llavor entre nosaltres, com a professor, com a poeta, com a escriptor i també com a traductor. En aquesta darrera faceta va traduir de l'anglès, de l'alemany, del llatí, però sobretot del francès, la magna obra A la recerca del temps perdut de Marcel Proust. He fet una mica de justificació de l'acte d'avui i ara tornem a adreçar la vista endavant. Estem molt satisfets del bon resultat que han tingut novament els nostres premis i això fa pensar que tenim futur. Un futur que es materialitza amb els noms dels guanyadors que avui hem fet públics. Els guardonats i també els altres participants els reiterem les gràcies. També li vull reiterar les gràcies de manera molt especial, que no sé si ho he dit, al jurat, als jurats. Són els jurats al final també que la seva feina fan valuosos aquests premis amb el seu bon fer. L'acte, doncs, ja s'ha acabat. Comencen ara moltes coses. Comencen els itineraris dels nous llibres, que en 2 dels casos, si més no, a la tardor ja podem tenir a les llibreries. També comença el moment del repte de la traducció. I avui comença un procés que ha de conduir a una nova convocatòria dels Premis Literaris Ciutat de Tarragona, que esperem que siguin tan exitosos com aquest. Perquè estem molt convençuts, un poble que escriu, un poble que llegeix, és un poble que confia en el seu futur. Moltes gràcies. Ara donaríem l'acte per acabat, tocaria així protocòliament, però jo m'agradaria molt demanar-li que el tanqui no l'anfitrió de la ciutat, sinó en aquest cas, de manera molt especial, que el tanqui la consellera de Cultura com a agraïment a la seva presència amb nosaltres. Gràcies. Il·lustríssim senyor alcalde, il·lustríssima presidenta de la Diputació de Tarragona, presidenta d'Òmnium, premiat, premiades, felicitats, autoritats, tarragonins i tarragonines. Agraeixo aquesta invitació i em complau ser aquí, a Tarragona, en el primer acte com a consellera de Cultura, perquè aquesta ciutat té una vocació ferma de fer de la cultura una de les seves senyes d'identitat. Una ciutat orgullosa del seu passat, romà, i amb el tarannà mediterrani d'obertura al visitant i a les idees. Avui, donant suport al foment de la creació literària en català amb aquest lliurament dels Premis Literaris Ciutat de Tarragona. Aquests premis són un bon exemple de tenacitat i esforç col·lectiu per avançar cap a aquesta república cultural que també defensem des del Govern de la Generalitat de Catalunya. En són bona prova els més de 7.500 treballs presentats des de l'inici dels premis. Em consta també la voluntat del Govern de la ciutat de fer de les polítiques culturals un dels eixos centrals del seu mandat. La suma del coneixement, la creació i les persones és una fórmula d'èxit per a la transformació dels nostres barris i ciutats. Ciutadania crítica, ciutadania empoderada, ciutadania participativa. Sabem també dels avenços fets a Tarragona en els darrers mesos en termes com el pla de les biblioteques, per tal de dotar la ciutat dels equipaments que són necessaris per fer realitat aquesta connexió entre el coneixement, la creació i les persones. Gràcies, alcalde, per creure-hi. Em consta que s'està treballant de valent per rescabalar la ciutadania d'aquesta manca arrossegada des de fa anys.
Compteu amb la col·laboració de la Generalitat de Catalunya en aquest sentit i en les apostes que feu dirigides a fer de la cultura un dret bàsic i essencial dels tarragonins i totes les tarragonines. Poc es parla dels ajuntaments com els grans motors de les polítiques culturals del país. És des dels ajuntaments que feu arribar la cultura al conjunt de les llars, ja siguin teatres, auditoris, biblioteques, elements patrimonials o centres de creació i exposició. El Govern de la Generalitat té molt clara aquesta necessitat de ser al costat del món local i per tal d'impulsar les polítiques culturals. L'actual pandèmia ens ha fet veure com n'és de necessària la pràctica cultural, ja sigui amb la finalitat d'evadir-nos per a una estona o per ajudar-nos a expressar el que hem sentit en uns moments molt durs. Aprofito aquí també per agrair tota la comunitat cultural el gran esforç que ha realitzat per mantenir viva la cultura en els moments més difícils dels darrers mesos. Tinguem també un moment de record per les persones que ens han deixat i per les que encara pateixen. El Departament de Cultura, amb la resta del Govern, treballarà per assolir una societat que reconegui el talent i la creativitat, per assolir una societat crítica, que defensi fins al final el dret de la llibertat d'expressió, tant en l'àmbit cultural com en el polític, per molt que algunes idees no siguin les nostres. Gràcies per convidar-me i compteu amb nosaltres per construir aquesta república de les idees, avui República de les Lletres. Gràcies. Gràcies per les paraules. Us demanem que us espereu aquí perquè ara, abans de cloure l'acte, farem la foto de família amb els premiats. Per tant, preguem que pugin les dues premiades i el premiat, els jurats que es trobin a la sala i els lliuradors. Sisplau. Moltes gràcies. Només queda dir-vos que molt bon vespre a tothom. Gràcies per haver-nos acompanyat i fins l'any que ve.